IFE, Itinerário Formativo Específico, pós-obrigatório, profissionalizador, adreçado a alunas entre 16 e 20 anos, amb unes necessidades educativas especiais, associadas a uma discapacidade intelectual lleugera ou moderada, e que hagin obtingut ou não ao graduado em ell, e que não es trobam em disposició de seguir una profissionalització ordinària. L'IFE té una durada de 4 cursos. L'últim curs es realitzen les pràctiques. Els professors són professionals en psicopedagogia, educació física i integració social. Tenim un nombre reduït de classe, un màxim de 12 alumnes. Bé, doncs, la sortida professional que proporciona aquests estudis, aquest itinerari, és el manteniment i l'auxiliar d'instal·lacions esportives. Acabat aquests 4 anys, el nostre alumnat sortirà aquí amb competències i amb la capacitat de treballar a qualsevol instal·lació esportiva. Les nostres sessions són manipulatives. Fins i tot treballem en un mòdul de cuina. Hem creat una web de receptes de cuines, coccions i manipulacions. Treballem en molts projectes, realment. Tot el que fem ho fem nosaltres mateixos.